En nom del subgrup parlamentari de Solidaritat, té la paraula l'excel·lentíssim senyor López Tena. Sí, moltes gràcies, honorable senyora presidenta, il·lustres diputades i diputats i honorable membre del govern. Jo em referiré només a allò que tenim al davant, que és la moció presentada inicialment, perquè aquí s'estan parlant de tota una sèrie de coses que esdevenen com una mena de causa general respecte a l'actuació del conseller Puig i de la seva conselleria, que a la moció no hi són. I com que a la moció no hi són, quan apareguin com a conseqüència de les transaccions que es puguin haver fet, doncs potser tindran que obrir un segon torn per parlar de la violència de gènere, de la violència domèstica i de tota una sèrie de qüestions que aquí no apareixen. Jo em centraré només en aquestes que aquí apareixen. I les que apareixen sí que els hi donem suport, sí que el primer punt d'aquesta referència final de la recerca del titular i tal em sembla sobrera, però voldríem també afegir dos punts que tenen una relació directa amb el tema que estem parlant, i és les actuacions i les polítiques concretes del Departament d'Interior de cara a assegurar la, valgui la redundància, seguretat a Catalunya. I en aquest sentit són dues coses també per l'estalvi. Estem d'acord amb el que diu al principi, i és que el fet que en una situació de crisi econòmica això genera, a tot arreu, genera un augment no ja de la conflictivitat social, sinó també de la delinqüència. En conseqüència, és necessari millorar la dotació dels Mossos d'Esquadra, entre altres coses, per estalviar diners a l'erari públic. Perquè, és clar, si resulta, i són les dues esmenes que hem presentat, que en el moment en el qual els Mossos, que no tenen armilles de seguretat antibales i antiarmes blanques, quan resulta que són agredits, i no només n'hi ha la pèrdua humana, que és la més important. No només és que n'hi ha Mossos que estan paralítics per aquesta raó, sinó que a més el Tribunal Superior de Justícia condemna a la Conselleria de l'Interior a tenir que indemnitzar per manca de diligència, doncs aquí serà més barat pagar armilles que no tenir que pagar totes aquestes indemnitzacions. De la mateixa manera que serà també més barat que els Mossos estiguin en una bona situació de feina, com és en el Pirineu, i serà més barat també el fet de no actuar en les autoritzacions a les manifestacions amb mala fe, com acusa el Tribunal Superior de Justícia, perquè llavors és condemnat l'erari públic a tenir que pagar també les costes judicials. Per tant, per l'estalvi és necessari que, crec, que s'incloguin aquestes esmenes i després es pronunciarien sobre totes les altres que s'han presentat i que no tenen res a veure amb allò que s'ha dit inicialment. Moltes gràcies, senyora presidenta.